DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo. Molt bona nit, Santi. De nou estem aquí, els DJs de Lleida, per parlar, com sempre, de música. Intentem ser el millor programa de música del món. Sí, ja sé que és difícil, però el que sí que està claríssim és que el fem amb molta il·lusió. Avui tenim un programa supercomplet, ja que com sempre tindrem al mestre Mike Platinas, al DJ Curator Jordi Carreras, nou vídeo del rei dels DJs, es diu David Guetta, i com no tenim massa temps, directament connectarem amb dos convidats, que són el Claudio Araba i Manel San Martín, que a part de ser DJs porten l'Associació de Música Electrònica d'Alcarràs. Bona nit, com esteu? Bona nit. Hola. Manel, ja fa uns quants anys que ens coneixem i hem compartit cabina i sí. Bueno, tinc que dir que ets un gran DJ i que quan me vas dir de fer aquesta petita entrevista, doncs te vaig dir que sí, que segur, perquè a més és un acte que bueno, es fa per una raó que crec que és bonica de dir, no? Sí, senyor. Sí, és veritat que fa anys que ens coneixem, que hem compartit cabina diverses vegades, habitualment a la platja, també és veritat. Sí. I bueno, però bon dir jo que tu, que tens una experiència que aquí a Lleida difícil t'agafa, eh? Bueno, encara ens queda molt temps. Jo crec que encara estic aprenent i encara faré cosetes. Jo penso com tu, també. Jo penso com tu, eh? Així. Explica'm, sí, perquè això és com una sessió solidària. Sí. Explica'ns de què va aquest esdeveniment que feu aquest diumenge, no? Sí, efectivament. Aquest esdeveniment d'aquest diumenge, que el portarem a terme al Parc del Magalàs d'Alcarràs, començarà a les 11 del matí fins a les 8 del vespre i és un vermut i brunch electrònic solidari en recaudació per la FANOC, l'Associació d'Oncologia Infantil. Aleshores, durant tota la jornada, tots els membres de l'associació estarem posant música al Parc del Magalàs. És un recinte fantàstic i bé, esperem que s'hi sumi molta gent. I bueno, suposo que es fa molta il·lusió. Explica'ns, Manel, per què aquesta associació? Quin és el repte o quina és la idea de que heu fet aquesta associació? Sí, el fet és que Alcarràs, l'associació neix a finals del 2019, abans de la pandèmia, i ja neix un esperit aquest de divulgar la música electrònica des de molts estils diferents de la música electrònica. Dijòqueis, saps que som molts dijòqueis de molts estils diferents, de molta música diferent, 80s, 90s, electròniques, etc. I aquí coincideix que som tots de música electrònica. I diferents estils, diferents matisos, diferents escoles, diferents maneres i interpretacions de la música electrònica, i el que hem fet és divulgar-ho, perquè també és veritat que estem bastant estigmatitzats, no? Hi ha etiquetes de música electrònica, però els dijòqueis, la festa, no? I tal. Però bueno, intentem que això, portant-ho al dia i portant-ho en un àmbit familiar, que és el que volem fer al Parc del Magalàs, com deia el Claudio, fer que sigui més propera per tothom i ensenyar què és el que fem. L'esperit solidari sempre fa aquesta aportació. De fet, ja n'hi ha d'experiència entre els membres. Hi ha els dos components dels xofars de Flix, que ja feien també festivals solidaris després de les festes majors, o durant les festes majors havien fet algun festival solidari. I sempre dona aquest matís i aquest apropament a les persones, perquè sí que és veritat que en aquest país som tots molt solidaris i se nota amb aquests esdeveniments. L'associació va voler néixer amb aquest esperit, vam haver de parar totes les actuacions durant el 2019-2021 i ara que ja podem tornar per tranquil·litat de tothom i per garantia de les condicions sanitàries, doncs podem tornar a intervenir i tornar a començar a fer esdeveniments. Aquest és el primer. I és el primer que comencem i ho fem al Carràs, que a més és on ara està de moda, no? La pel·lícula documental aquesta ha fet un ressò bastant important a tot el món. O sigui, sí. La veritat que hem tingut una acollida brutal. L'Ajuntament ha fet un evando amb una publicació espectacular i, bueno, esperem també, com diria Claudio, tenir un èxit de gent que vingui. De fet, al Branch comptem amb un menú familiar, sí, que ella tal, no queden places. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé.
Avui s'acaba la inscripció, si encara podríem incloure, Manel, si volguessis, però perquè et coneixem. No et dic que no, però t'ho acabo de confirmar. Molt bé, més, doncs us esperem el diumenge, però sí, és aquesta la idea, de que sigui solidari per fer-ho més proper. Doncs recordem una mica els horaris, la data, perquè la gent ho tingui claríssim. Sí, la data és aquest diumenge 15 de maig, l'horari començarem a les 11 del matí fins a les 8 del vespre i és al Parc del Magadàs del Carràs. A les piscines velles, per a la gent que es familiaritza una mica més amb l'entorn d'on estaven situades. I res, us esperem a tots. Qui posarà música? Hi haurà DJs de l'associació, com hem comentat, hi haurà el Manel, hi serem de Clambax, que som jo i el meu company Marc Bordes, Renrof, Juan Queja, Lluís Osada, Henry Fer i el Marc Dolader. Molt bé, perfecte. Espero doncs no deixar-me cap, tampoc. A vegades, quan hi ha tants DJs tot plegat, és complicat, perquè sempre tens por d'oblidar-te'n d'algun, perquè sí. Al final tots fan que la sessió sigui completament... Digue'm. I el Roger Clarissó, també, que si no després... Això és el que deia. Doncs si voleu dir alguna coseta més... Sí, que us esperem amb els braços oberts i les orelles ben atentes a la música que ficarem diumenge, que com hem dit és música electrònica, però a l'abast de tothom. I ens agrada moltíssim la música electrònica, és una de les coses per les que lluitem a EDIP, a l'associació de DJs a nivell d'Espanya. Intentem que la música electrònica per fi tingui el seu puesto que es mereix al món de la música, que és molt important i que avui en dia hi ha grans artistes per tot el món. Sempre hi ha algun que destaque més, com el David Guetta, que veurem el seu nou vídeo, però és important destacar tot això. Moltíssimes gràcies. A tu, Manel. Quan vulgueu, ja sabeu, aquí teniu el vostre programa per parlar de música, clar. Moltes gràcies. Vinga, adeu. Bona nit. Adeu. Bona nit. Doncs ara anem amb una part en la que expliquem o explique el mestre Mike Platinas moltes coses. Bona nit, Mike, com estàs? Hola, bona nit, DJs de Lleida. Normalment expliques moltes coses. Hem explicat ja moltes coses perquè en 33 programes que has estat has explicat moltes coses i sempre hem dit de que tot això ho ampliarem. I avui sí. Anirem un nivell una mica més alt. Exacte. Sí. Pujarem una mica més amb una explicació de que avui parlarem de les estructures de les cançons. Com era una cançó... Sí, perquè, com tu has dit, en algun programa anterior hem donat alguna pinzellada, hem explicat una miqueta això per sobre, però avui ho desenvoluparem i ho explicarem, com si fóssim arquitectes. Com era una cançó pop, per exemple, als anys 60? Doncs mira, l'estructura clàssica, l'estructura habitual de la música pop, als anys 60, era una miqueta la que los viejunos del lugar tenim a dintre el cap, no? És a dir, una petita intro instrumental, una estrofa, un parell de tornades, o estribillo en castellà, no? Després un trosset instrumental, una altra vegada una altra estrofa, o dues estrofes, probablement,
és una altra tornada, o dues, o quatre, i s'acabava la cançó. És a dir, fonamentalment era estrofa... a vegades hi havia un pont, a vegades un pont opcional, uh-huh. i tornada. I aquesta estructura era la que d'alguna manera es repetia la cançó, amb algun trosset petit instrumental pel mig. I aleshores, i als 70, va haver un canvi per culpa dels DJs, no? Sí, perquè, esclar, a l'època de la música disco, als Estats Units, el boom del disco, hi havia DJs que buscaven doncs, versions instrumentals, buscaven maneres de poder allargar les cançons per un cantó, i a més demanaven als productors de música que, sisplau, que fessin un tros al principi més llarg, amb bateria sola, per poder barrejar les cançons quadrant els ritmes, no? Uh-huh. I així és com Tom Moulton va inventar el maxi single, que és doncs, un disc de vinil que té una sola cançó a cada uh-huh. cara, no? I, per tant, permet versions llargues, amb instrumentals més llargues, desenvolupar el tema que van entrar els instruments de mica en mica, fer-ho més, no sé, no? I sobretot, era molt important afegir un break, un tros de bateria neta al principi i un tros de break a la meitat. O sigui, quan la cançó ja havia sonat, doncs un tros per poder barrejar amb la següent cançó. Per tant, sí que és cert que els DJs van provocar, com a mínim al nostre entorn club, a l'entorn de les discoteques, van provocar un canvi a les estructures de les cançons, que obligatòriament a partir d'aquell moment, durant els anys 70, 80, 90 i més endavant, doncs ja havien de tenir una versió pensada pels DJs. I pot ser la primera cançó, o almenys jo he vist algun documental que va ser de Feel Love, de Donna Summer, pot ser, no? Doncs ara no ho tinc al cap, però si no va ser la primera, va ser una de les primeres, probablement la primera. És que saps què passa? Un dia podem parlar també de Giorgio Moroder, que va ser un gran precursor, va ser un gran innovador en el seu moment històric. És un dels pares del techno i del disco, i, ostres, realment m'acabes de parlar d'I Feel Love, que és una de les meves cançons favorites de totes les èpoques. Mm. Home, és un temazo que avui en dia hi ha pocs temes que no passa el temps, i aquest és un. Sí, senyor, que encara hi ha discoteques superactuals que aquest tema el posen. I tant. És que és un tema que ha envellit molt i molt bé. Molt bé, eh? Sí, sí. I als 90 va haver un altre gran canvi. Sí, als 90 va passar una cosa molt curiosa, una cosa que, ostres, va passar un poltergeist, un fenomen estrany. Jo recordo els 80, quan punxava, i tu també ho recordaràs, que clar, les cançons havien d'anar seguides, no? El ritme, tu no podies aturar mai el ritme. Uh-huh. La que tu aturaves el ritme, allò que, hòstia, se t'acabava la cançó sense voler, et despistaves i baixaves el poltergeist, la gent de la pista se't quedava mirant amb una cara com, ara ho has dit. Què fas, tonto, que has tret el ritme de la cançó? M'entens o no? Sí. Si tu treies el ritme a mitja cançó, la gent se n'anava de la pista. En canvi, als 90, sobretot a l'entorn de la música trance, van començar a introduir un canvi molt curiós i molt trencador a l'estructura de les cançons. Que és que a meitat de la cançó hi havia un build-down, baixava la cançó, hi havia un tros d'aturada, una parada allà, que a vegades era una petita seqüencieta, o a vegades amb uns pat, uns violins, a vegades, però molt tranquil, sense ritme, ni baix, ni boc, res. I la gent es quedava aturada a la pista així, esperant a que la cançó tornés a entrar, començava a pujar, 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 el famós subidon, subidon, començava a pujar, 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 esclatava la cançó i venia el drop en anglès vol dir caure o deixar caure. Que és el punt que es deixa caure tota la cançó, allà amb tot l'instrumental i tot dalt de tot, i la gent, uaaah! O sigui, això que ara... Disculpa, telèfon. Això que ens sona avui en dia com una cosa tan normal, que ja estem acostumats, perquè ja molts estils de música hi és, això va ser una novetat als 90. Va començar la primera meitat, però es va generalitzar a la segona meitat dels 90, i això de la parada i el subidón i el drop, doncs va ser una forma de transformar totalment l'estructura de les cançons. Sí, perquè jo recordo inclòs de que, sobretot a finals dels 80, per tal que no hi hagués la pèrdua del ritme, agafàvem els beat and scratch i posàvem una base per poder... Sí, senyor. Per saltar la intro, com aquí de moltes cançons. Sí.
Sí, sí, sí. Escolta'm, i ara, a l'era digital, què passa? Pues passa que ara aquesta estructura que es va generalitzar al Trends als 90, doncs ja s'ha tornat quasi obligatòria en altres estils de música, en el house, l'EDM i molts altres estils de música dance, de música pensada per les pistes i per ballar-se. No en el cas del reggaeton i la música urbana, aquí no, però en altres estils s'ha tornat quasi obligatori això. I quasi obligatori vol dir que és una cosa bastant curiosa, perquè una cosa que era impensable als 80, que hagués destruït completament una pista, ara passa al contrari. Ara es tornen bojos. Sí, dius, i tots allà esperant, i dius, clar, els que hem viscut als 80 és com... Hòstia, que estrany, no? Sí. Sí, perquè veiem com la música, que és un art extremadament creatiu, i que el que busca és transmetre emocions, com amb les dècades, amb els anys, va evolucionant, inclús la pròpia estructura de la música evoluciona sempre per aconseguir això, emocionar cada vegada més a la persona que està allà a la pista ballant. És curiós perquè hi ha grups com Depeche Mode, per exemple, que treuen una cançó nova i surten 20 remixes. Sí, sí, sí. No surten 4 o 5, 20 o més. És algo... És que, tal com abans fora de càmera comentàvem amb tu, excepte alguns estils, o sigui, urbà, reggaeton i tal, a molts estils de música de ball, de música pensada per pista, està passant això, que hi ha moltes remestres, moltes versions de cada cançó, perquè doncs tu puguis triar la que es quadra millor amb el teu públic i amb la teva pista, no? I a vegades és curiós perquè compares remixes, remescles, versions de la mateixa cançó i a vegades no s'assemblen quasi gens. No. A vegades sembla que sigui una altra cançó. De vegades agafen... Curiós. Agafen un bocinet de la cançó... Sí, sí. I el repeteixen i ja està, sí. No... Sí, sí, sí. El que tu dius, no sembla ni la cançó, sols... Sí, senyor. Sols igual la part més coneguda de la cançó. Exacte. Sí, sí. Escolta, i ja que parlem de la part més coneguda, quins són els elements que s'han mantingut o que han sigut comuns en totes les èpoques? Home, clar, és que si parlem de música pop, i pop és l'abreviatura popular, que vol dir popular, música de la gent, música que li agrada. La música popular va començar a partir dels anys 50-60, quasi diria. És música que s'ha fet popular tot el món. És a dir, tu agafes una sardana, que és música folklòrica, li poses una persona a Nova Zelanda i es quedarà amb un careto de què és això, no? No entendrà res. Tu agafes música tradicional índia, li poses a una persona de, no sé, de País Basc i dirà, què és això, no? Però clar, hi ha música, la que sona normalment a la ràdio, la música que, més popular, més habitual, la que tenim tots al cap, la que consumeix el 95% d'humans, són cançons que tu les pots posar, fer escoltar a qualsevol punt del planeta i li agraden a la gran majoria d'humans. És música popular que li pot agradar a cents de milions o a milers de milions de persones a la vegada. Doncs, evidentment, tenen elements en comú. I és igual l'època, és igual els 60, que els 80, que els 00, que els anys 20 actuals, no? És igual. Hi ha dos elements, dos, que són comuns, com tu m'has preguntat, a totes les èpoques, a la música popular. Entenem com música popular, música pop, la música el house, el techno, m'entens? El rock, tota aquesta música en conjunt, el nom global de música pop. Hi ha dos elements. Un, el hook, el ganxo. El ganxo és allò que crida l'atenció de la cançó. Sempre es busca un element que antigament era la tornada, en castellà, la tornada de la cançó, però ara actualment pot ser qualsevol cosa. Pot ser Oppa Gangnam Style, això és un hit. Pot ser Barbra Streisand, que dius, ja, però no, aquí no hi ha cap melodia. No, és una veu. Però això és un hook, sí, això és un ganxo. Jo defineixo com a hook, com a ganxo d'una cançó, allò que una noia ve a la cabina quan tu estàs punxant com a DJ i allò que ells et demana, que la noia et demana, diu, tens aquella cançó que fa... Allò que ella et canta, allò que ella et diu, allò és el hook, allò és allò que enganxa, allò que es queda a la ment i a l'orella de la persona que està escoltant la cançó. Hi ha un segon element, que ja el vam apuntar en una ocasió anterior a aquest espai teu de DJs de Lleida, que és la repetició. Aquell element s'ha de repetir diverses vegades a la cançó perquè quedi ben enganxat entre el cervell. Per tant,
els elements comuns de la música pop, passi el que passi, canviï com canvi l'estructura, passi el que passi, són el hook, el ganxo, allò que crida l'atenció, i la repetició. Que també hem parlat alguna vegada que el ser humà necessita aquesta repetició. Igual, sí, no sé si és perquè va a ritme del mateix cos, de la sang, del cor. Perquè la natura està plena de patrons de repetició. Les mateixes estacions de l'any, les quatre estacions i es torna a repetir, El dia, la nit, és un altre patró. M'explico? Ara fa vent, ara neva i ara fa pluja. I al cap d'un temps torna a ploure. I al cap d'un temps torna a fer vent. Hi ha coses que es van repetint a la natura, no? Per això els humans, el nostre ADN, ja estem acostumats als patrons de repetició. I a la música, perquè funcioni al màxim i tingui el màxim èxit, això també hi ha de ser. Molt bé, Mike, què tal si fem un petit resum del que hem parlat avui? Doncs mira, molt fàcil. Les estructures de les cançons pop han variat molt i les actuals haurien estat impossibles als anys 80. Però hi ha dos elements que són comuns a totes les èpoques que es repeteixen perquè formen part de l'essència del propi ADN, de la pròpia filosofia de la música pop, que són els hooks, o sigui, els ganxos, allò que et crida l'atenció, i la repetició. Ja està. Perfecte. Mike, avui canviarem o anirem amb una cançó d'una persona, d'un DJ, que pot ser dels DJs, és l'Elvis dels DJs, com aquest que diu. Sí? A part de que jo vaig dir que tu ets el rei del Megamix. Hòstia, gràcies. Hi ha un DJ que tant tu com jo admirem molt, que és Ben Librand. Home. I acaba de treure una nova cançó, nou vídeo. Ben Librand és Déu, perdona. Que veurem ara. Que es diu Runaway. Ah, sí, clar, i tant. Acaba de sortir fa unes hores i el tenim aquí. I, bueno, doncs no res. Mike, com sempre, dono les gràcies per estar amb nosaltres, per aprendre tant amb tu. Home, i més que res, passem una bona estona i riem una mica. També. Escolta, gràcies, Manel, gràcies, DJs de Lleida, gràcies a tota la gent de Lleida i tots els que han diferit, veieu això a internet. Una abraçada a tots i fins al proper divendres. Ben Librand, Runaway. Molt bé, gràcies. Soy Jordi Carreras y esto es Show Me the Sample. Muéstrame la muestra en DJs de Lleida a Lleida Televisió. Cogiendo muestras de otras canciones se han creado nuevos hits, nuevos éxitos dentro de la música de baile. Me voy a poner delante del ordenador y te voy a explicar con qué muestras, con qué samples se han hecho la canción de hoy. Hoy en Show Me the Sample vamos a ir hacia 1982. No es un gran clásico de todos los hits que hicieron, pero sí que es un tema que llevó a poder producirse un track house mainstream en el 2001. Ellos son Neil Rogers y Bernard Edwards. Los Chic en 1982 hacían este tema, este track, que más o menos suena así. Aquí
Aquí, por ejemplo, aquí escuchamos los vocales. Si nos vamos al inicio, al empezar el track, no lo reconoces, pero a partir de aquí, atención. Supongo que te habrás ya adivinado más o menos, ¿eh? A ver, aquí vamos a ir al sample, que sería esto. Y vamos a ir primero a este primer sampler de aquí. Hemos extraído la parte. Aquí podríamos hacer un loop de aquí a aquí. Vamos allá. Si este mismo loop lo cogemos de aquí, que es la misma muestra, y nos vamos hasta aquí, le cambiamos la velocidad y le cambiamos la tonalidad, pues suena así. Y sí, señor, nos lleva al 2001, a un gran clásico como el Lady de Mojo. Evidentemente con una base encima, con todo, pero cambiando un poco la tonalidad y la velocidad, lo hemos visto en otros episodios del Show Me the Sample. El vocal. La verdad es que siempre buscando esos rinconcitos musicales realmente curiosos. Por ejemplo, Chic, el Sub 41 del año 82. Hay una cosa muy curiosa en la parte de la contraportada del tema de Mojo, The Lady, que es que aquí se pone bien claro que contiene samples del tema Sub 41 de Chic, que lo veis aquí. Y los autores del Sub 41, Neil Rogers y Bernard Edwards, aquí está la portadita de Mojo. En la contraportada se veía que por fin alguien ponía tema que contiene el sample del Sub 41 de Chic, usado por cortesía de Mirage Records. Bueno, de este Sub 41 a el Lady de Mojo. Jordi Carreras analitza una cançó i ens explica d'on ha sortit cada una de les seves parts. M'encanta perquè a vegades hi ha cançons que pensem que són originals i gràcies al que explica ell sabem que l'ha tret d'aquí o d'allà. Tornarem, però no tornem la setmana vinent perquè tenim l'aplec del Caragol. Estarem per allà tot el cap de setmana menjant caragols i posant música, clar que sí. Però tornarem d'aquí dues setmanes, de nou amb Mai Platines, amb Jordi Carreras, alguna cosa que encara no tenim prevista però que segur que serà interessant relacionada amb la música. I jo me'n vaig corrents ara que tinc que anar al Comèdia aquesta nit i demà dissabte. I recordeu, el vermut solidari que tenim aquest diumenge allà al Carràs. Com sempre, moltes gràcies i fins aquí dues setmanes. Adeu! DJ Lleida, amb Manel López, Mamomo.